estem fent avui, no? En el marc de l'Exposició Nacional de Roses, en el Palau Falguera, amb un dia magnífic, ben envoltades de cultura i d'art, no? Perquè moltes vegades el que vosaltres feu, no? A les puntes, o l'art que ve de mans de dones, se li ha tractat com artesania, no? Jo crec que hem de posar en valor i hem de trencar aquests mites, i això que feu és un art totalment amb molt de valor, amb moltes hores, amb molta delicadesa, amb molta sensibilitat, i realment és una meravella veure com es construeixen des del fil, com s'arriben a construir creacions magnífiques i que bueno, distingir el que és bonic del que és molt bonic és molt difícil. I bé, que continuem gaudint d'aquest dia, de l'Exposició Nacional de Roses i d'aquests moments tan primaverals envoltats de roses. Gràcies i endavant!